Hola, bon dia. Aquest plat és de biryani. És de Bangladesh i Pakistan. Espui arroz. Fresi, ceba, espicas, picants. Oyster oli. Afegir all i tomàquet. Afegir pollastre marinat amb iogurt. Afegir més sal i sal. Deixa cuinar durant 20 minuts. Finalment afegir arròs. Gràcies. Adiós. Hola, sóc el Williams. Avui veurem un plat típic de l'Equador. Aquest plat s'anomena fritada. Hi ha moltes maneres de fer-la, però la farem com la fa la meva mare. Per fer-la necessitarem carn de porc, sal, pebre i un condiment que es coneix com aliño completo. Plàtan mascle verd que s'utilitzarà per fer xifles. Són com les patates de bossa, però de plat. Ceba vermella, col, llimona i pastanaga per la manilla. S'assonarà la carn de porc i es posarà a fregir. Mentre la carn es cuina, farem els plàtans. Quan estiguin gestos, es retiraran i es deixen reposar. Mentrestant, tallaran la ceba, la col i la pastanaga per la manida. Quan tot estigui preparat, només queda col·locar-ho tot en un plat. Primer els xifres, després la carn, la col, la ceba, la pastanaga i afegirem una mica de llimona per sobre. I ja està. Bon profit! Vols un moment de dolça facilitat? Aquest és el gir, l'autèntic arròs amb llet tradicional del sud d'Àsia. Amb la Ziza Gir Mix, la màgica es fa en minuts. Només 3 passos, una dolça recompensa. 1. Afegeix la mescla la Ziza a un litre de llet. 2. Bull i remena durant 15 a 20 minuts. 3. Deixa refredar i gaudeix-ne. Busca el paquet de la Ziza Gir Mix al teu supermercat o botiga de productes internacionals habituals.